593. He trucat 1000 vegades i surt el contestador sempre. No en teniu un altre telèfon? El del menjador escolar. Però no saben res. No n'ha de treballar, tampoc? Han dit que ha demanat uns dies de vacances. A l'Eli li agafen uns rampells. No, això no és un rampell. Tu vols formatge? Chorizo. Aquest és el meu? No sé, tot plegat és molt estrany, la manera que em va pirar i tot. Quan li passi ja trucarà. De vegades necessites estar sol. Espero que només sigui això i ja està. Jo me'n vaig. No esmorzes amb nosaltres? No. Tinc uns col·legues que el divendres fan un concert i els vaig ajudar. Els has d'ensenyar a cantar? Molt gràcies. No, vaig a muntar tarimes, que també ho faig de puta mare. Molt bé. Saps alguna cosa d'Areli? Et truco. Adéu. Podíeu venir al concert, també? Què toquen, els de Poblenou? Els de les perruques. Perruques? Toquen els cadells disfressats. A la bomba. Estaria bé, no? Beni, què fots aquí? Vull parlar amb aquest. Bon dia, Torna'm la meva guitarra. Em sembla que això ja vam parlar-ho ahir. Què vols, diners? Quants en vols? Digues una xifra i jo t'ho dono. Que tens molta pasta? Suficient per comprar una guitarra. I per comprar-ne 10 si cal. Però vull aquesta. I tu me la vendràs. Està bé, te la venc. Quan en vols? 2 milions d'euros. No diguis imbecilitats. Què passa? No tens tanta pasta? Doncs, saps què pots fer? Pots muntar un munt de blocs de pisos i de xalets amb piscina i tot i li dius al Crespo que t'ajudi. I veuràs com aconsegueixes tots els diners, Que tot és proposar-s'ho. Ai, digue-li tu. Saps què significa per mi aquesta guitarra? Ho sento, Ben. Collons. I què creu el que ha passat abans? He vist que t'ha sabut molt greu. T'has pensat ajudar-me. No et posis així. El Patxo té raó. Ara la guitarra és seva. I si no te la vol tornar no té per què fer-ho. Li he dit que li comprava. Ja, Beni, però és normal que no te la vulgui vendre. Jo no li he fet res. Ets un dels propietaris de Can Sarró. Només això. Una cosa no té res a veure amb l'altra. Doncs a mi em sembla que sí. Mira, Beni, al Beni d'abans el Patxo li hauria donat la guitarra. Ara no sé si t'expliques. Doncs pensa-hi una mica i veuràs que m'explico perfectament. Que m'he convertit en un paio fastigós. Això s'ha acabat, S'ha acabat. Tornaré a ser el que era. Com em dic, Beni Sepúlveda. No sé si m'explico. No t'has explicat millor en tota la teva puta vida.